Lamentablement condenar un nou cas, una dona assassinada, una dona embarassada, i jo crec que avui és un dia trist, però també és un dia encoratjador a la ciutat de Vila-real, on malgrat que encara hi ha qui creu que pot acabar en la vida de dones aprofitant-se de la situació que el patriarcat genera i del masclisme, però en som molts més els que creem, unanimitat en les institucions, en la ciutadania, que això se pot canviar. Per això avui a Vila-real, de la mà del Consell Escolar Valencià, de l'Ajuntament, la Generalitat, presentem un vídeo per a la primària destinat a explicar què és el masclisme, què és la violència de gènere, per evitar aquests casos, per intentar dotar de recursos que ens permeten a totes i a tots tindre estratègies per a combatre'l i, per tant, jo, davant d'això, dir als agressors unànimement que estem enfront seu i, evidentment, la solidaritat amb la víctima, amb el seu entorn, i dir-li a totes les dones que conjuntament estem. En un any on hem signat el Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista, totes les institucions, vull recalcar-lo, els mitjans de comunicació, etc., hem de dir ben fort que nosaltres assenyalem el masclisme i que no és una qüestió domèstica, que no és una qüestió d'elles i que és una qüestió col·lectiva, i que per això, un dia més, lamentablement i de manera trista, eixim a condenar el que ha succeït. Coincidir una iniciativa tan interessant i tan important com és la d'implicar el món de l'educació, el món educatiu, en algo tan important com és la lluita contra el masclisme, i que el mateix dia tinguem que lamentar un fet tan greu com el que hem viscut en esta nova dona assassinada. Evidentment ja són massa dones les que estan sent assassinades d'una manera tremendament cruel, i nosaltres el que podem dir és que, per lo menos, com ha dit el secretari autonòmic, l'amic Alberto Ibáñez, n'hi ha un compromís que no ha sigut fàcil per primera vegada en la història, un compromís de tota la societat unida al voltant d'un crit unànime de que això no pot continuar, de que tenim que lluitar, de que tenim que intentar també innovar, a veure quin tipus d'estratègies podem utilitzar per a acabar en una lacra tan greu com és esta i que ja fa temps que s'està avergonyint. Des de luego, avui té més sentit que mai aquesta frase de Nelson Mandela, que l'educació és l'arma més poderosa per a canviar el món. Jo crec que la Generalitat Valenciana, que la Secretaria Autonòmica, que totes les institucions que en aquests moments s'han implicat, hagin volgut implicar els escolars, els més menuts, que és on se converteix o és una esponja que pot adquirir valors, i aquests valors són els que moltes vegades duen, si no són els adequats, a lamentar les accions que lamentem del dia d'avui en Vinaròs, que siga a través de l'educació és un encert, i nosaltres en un doble sentiment, de tristesa i de plor, per a enviar els màxims condols a la família i esperar que això no se repetisca, i per un altre costat contents i alegres de que també als més menuts, al món escolar, li preocupa el tema i que estiga dispost a convertir l'educació en la millor arma per a canviar el món.